Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Diria que no em deixo res. N'estàs segur? Sí, em sembla que ja ho tinc tot preparat pel sopar que he muntat a casa. Vols dir que no t'oblides d'algú? Ai, com ets? Ja donava per fet que vindries. Vols que porti res? Ho tinc tot, però no he tingut temps de preparar el postre. No m'estranya. El què? No t'estranya. De fet, és impossible preparar... postre. Dona, impossible. No cuino pas tan malament. No és per això. És perquè el postre així no és vàlid. Si vols que porti res a casa teva pel sopar d'aquesta nit, en tot cas, et portaré... les postres? Sempre en femení i només pot anar en plural. Les postres tant poden ser una senzilla poma com una plata plena de pastissos. Ai, que golafra. Que tens família al gremi de pastissers? No, el terme postre en singular és incorrecte. El mateix passa amb paraules com els afores, les bermudes, les noces o les estovalles. Ara ho entenc. Així portaràs les postres. Sí, és clar. Què vols que porti? Podries portar un pastís, uns bombons, un geladet... No t'estàs passant. Tu mateix has dit que el singular de postres no existeix. Qui és ara el golafre? Ei, Clara! Què fas, pare? No saps que porta mala sort tenir el paraigües obert en un lloc tancat? No em diguis qui creus en aquestes rocades. A més, jo només en veig un de paraigua. Què vols dir? Que no te n'has adonat i has fet servir el plural, com es fa en castellà, quan en realitat només tinc... un paraigua. Ah. Així, segons tu, amb diversos paraigües oberts, encara tindria més mala sort, no? Bé, potser sí. I paraigües. És el plural. I si roden, espanten la bona sort. No ho sabia, això del plural. No és l'única paraula que té aquest problema. També fem servir malament el plural de gratacel. Vols dir que no hem de dir gratacels per referir-nos a un sol edifici molt alt? Exactament. Gratacels ho haurem de dir quan n'hi hagi més d'un. En canvi... ara n'hi ha un de gratacel, perquè si no, el que... Ho veus? Això és cosa del paraigua. Ai! De qui és aquesta mà? Ai, Clara, perdona, ha sigut sense voler. Sense voler? Sí, home! Oh! Clara... Ei, hola! Que m'agradaria dir-te una cosa. Què passa? És que... Digues, què tens? Jo fa temps que penso en tu i tinc que dir-te una cosa. Jo... Com dius? Que fa temps que penso en tu i que tinc que dir-te que... Què dius que tens? Bé, ara mateix no tinc res, no res. Ah, ja m'ho semblava. Vaja, un dia que em llanço... Que dius res? Ah, no, no, continua. És que té sentit que tens que dir no sé què, i és incorrecte. Quan vulguis expressar algun deure o una obligació, no pots fer servir tenir que. En català has de dir... haver de. Direm que hem d'anar de viatge, que hem de fer cafè, que hem de fer una trucada... Així, que tinguem obligacions no implica que les tinguem que fer. Exacte. En tot cas, les haurem de fer. I tu? No m'havies de dir alguna cosa? Ah, sí, bé, no. No res, no t'hi amoïnis. Vinga, digues, segur que era important. Ah, que no, dona, que ara em fa vergonya. Que sí! Que no. Va, digues! Digues! Va! Eto, Henry, Márquez, Davidal... Ei, molt bé! Però tots aquests jugadors són estrangers del Barça. M'estàs posant a prova? Vols que et digui un per un tots els jugadors que han sortit de la... la cantera? Perdó, pedrera? És correcte, no? Sí que ho és. La pedrera és el lloc d'on es treuen pedres, però no on es formen futbolistes. Per això tenim una altra paraula. Planter. No fem el símil amb les pedres, sinó amb les plantes. D'aquí ve planter, el lloc on es crien les plantes. Ah, on es crien les plantes per trasplantar-les. O els jugadors per traspassar-los. Està bé. Això, ben vist. Sí, però no volies veure si sabia jugadors del planter? No em guanyaràs en això. Sàpigues que m'agrada molt el futbol i no només el Barça. A veure, llest, em jugo un sopar que no en saps ni tres del planter de l'Espanyol. Que no?
Tamudo, Jarque, Iván de la Peña... Ei, para el carro. Iván de la Peña és del planter del Barça. Oh, em deus un sopar. Ja ho sabia, però així he aconseguit sopar amb ella. Clara. Clara. Però què fas? Veig que t'has posat a fer bricolatge. Sí, mira, he d'arreglar aquesta paret perquè no caigui. Vols que t'ajudi? Ei, que no és la primera vegada que ho faig, eh? D'acord, d'acord, no dic res. Ara, si cau... No caurà. Vols dir que ja l'apretes prou, aquest cargol? Com? Que potser necessites la força d'un home com jo. Així que a tu t'agrada... apretar. Ja ho saps que sí, però a tu fa temps que t'apreto i no hi ha manera. Segur que et passes tot el dia apretant. No, no. Per mi segueix amb la paret, eh? A veure, si et poses unes sabates petites, a tu... M'apreten. I si no pots quedar amb algú, li diràs que tens l'agenda... apretada. I si et dic que apretar és un barbarisme? Els cargols no s'apreten, sinó que es collen. I les sabates petites? Diràs que les sabates et venen estretes i l'agenda no està apretada. En tot cas, la tens atapeïda. Així que amb la crisi no ens apretem el cinturó, sinó que ens l'estrenyem, no? Bé, de fet, amb la crisi fem el que podem. I ara, si em deixes acabar de collar el cargol... Jo sí que et collaré ben collada. Que bé colora. Clara, jo hauria dit que això d'olora no es pot dir. Què? Què dius? Que em sembla que t'he enxampat. No sé de què em parles. Vinga, va, almenys reconeixeu. D'acord, se m'ha escapat. És que fa una olor que em fa perdre el cap. Bé, però... que bé que olora no es pot dir, no? No, no es pot. I fas molt ben fet de dir-m'ho. El verb olorar ha de tenir sempre algú que el faci, és a dir, algú que inspiri pel nas per captar les essències. Olora això, ja veuràs que bé. Mare meva, quina catipent! Això ni olora ni fa bon olor. Efectivament, no olora, perquè els que olorem som nosaltres. És clar, si no té nas, no pot olorar res. Pots veure-ho així, si vols. En aquests casos, hem de dir... fer olor. I pots estar segur que aquest perfum fa una olor excel·lent. El que passa és que tu no saps apreciar-la. Ai, jo el que aprecio és la teva bellesa, amb perfum o sense. Escolta, no ho diràs a ningú, oi, que he dit olora? Mira, no ho sé, deixa-m'ho pensar. Què em donaràs a canvi? Uix. Clara, què fas? Llegeixo. Això ja ho veig. Vull dir que què llegeixes? Una novel·la d'intriga. És molt interessant. Ah, jo estic acabant les obres complertes d'Edgar Allan Poe. Doncs espero que no es compleixi tot el que va escriure Edgar Allan Poe. Quina por! Què vols dir? Doncs que l'obra completa no és el mateix que l'obra complerta. Ara ho veuràs. Si t'estàs llegint tota l'obra d'un escriptor, has de fer servir l'adjectiu completa. Continua, sisplau. Em sembla que el teu discurs està incomplet. Ui, sí, perdona. Complert, en canvi, és el participi del verb complir i normalment ha d'anar acompanyat del verb haver. Mira. Per tant, seria correcte dir que he complert la meva paraula. O que algú ha complert anys. O que he incomplert alguna norma. O que algú ha complert anys. Aquesta ja l'has dit. Potser és perquè és important que et fixis en el que dic, no? Sí, ja ho he entès. Algú ha complert anys del verb complir. Sembla mentida. Clara, m'estàs dient que és el teu aniversari? És que jo em pensava que era demà i et volia convidar a un sopar íntim a casa meva i que coneguessis la meva... La teva què? La teva habitació? No, la meva mare. Complert és el participi del verb complir. Complet és un adjectiu. Obres completes.